Bé, doncs una nit peculiar, Sant Joan 4 hores, 11 hores la següent nit, després unes altres 4 dividides, cafeïna i entrenar, cames, estiu dur. Bé, com que dilluns vaig fer flexió a gatzoneta, ara començarem hack. Jo crec que guanya molta força, ja que l'últim cop vaig fer 30 quilos repeticions, ara provarem 40, a veure què tal va. La màquina pesa 57 quilos, són 137 quilos teòricament, anirem fortíssims. 40 quilets, va. 40 quilets per banda, així arribem a 8. Va. Not bad. Tinc el quadríceps un pèl patat, segurament de les sèries de dilluns. Segurament la rutina consistirà el dia de cames en 2 sèries de flexió a gatzoneta, 2 a hack, perquè ja han estat suficients, adductor i extensió de quàdriceps, després femoral i bessons, una cosa senzilla. Bé, ara passem a l'adductor, a veure què tal va. Pesa. Bé, aquí el que faig és tirar el cell una mica enrere, com podeu veure estic una mica repenjat enrere, no totalment recte, per enfocar millor en el recte femoral, que al final és el principal múscul que vols estimular en les extensions. Hi ha 150 pounds, que són uns 65 quilos, així surten 12 o 15 repeticions. Som-hi! Va, 13, no et bat, no em queixaré. Com podeu veure, el pump és real. Sí, bona congestió. Ara passem a femoral. Com podeu veure, el quadríceps està supercongestionat. Femoral gaire no es veu, femoral i bessons. Som-hi. Ara veureu bé el femoral, ara com es contreu. Jo no ho veig, però ho veuré després. Va, fort! 7, 8, 9, fort! Finalment he fet una altra sèrie de femoral, al final és un exercici que fatiga poc. Com podeu veure, està més ben congestionat, es nota bé la forma d'arc, aquest el d'esquena. I ara bessons, aquest angle m'agrada perquè em recorda els vídeos de Mike Mentzer, on fa bessons, amb els pantalons arromangats. Se li marca el quàdriceps, femoral i bessons. És la gràcia. No parlo més, ja em sento. Long més partials. Parcials d'estirament. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. La part d'avui. Passem amb el següent. Retallo i seguim. Bé, avui dia de traccions. Està molt bé perquè he començat fent 10 dominades i potser no es nota, però estic malalt avui, o sigui, no hauria d'haver vingut, però bé, un bodybuilder no salta cap dia. He fet 10 dominades, està molt bé, després 8, ara faré unes supines. Si us pregunteu per què començo amb dominades, és bàsicament perquè no vull comprometre la lumbar, no vull fer ni pes mort, ni rem, ni pes mort romanès. Faré tot traccions verticals i rems amb suport al pit, per no comprometre gens la lumbar, com he dit abans. Ja està, a veure on es porta. Ara faré una sèrie i a veure què tal està l'esquena. I a més, a l'estar malalt m'estic pelant de fred i estic patint una mica, però bé, jo crec que valdrà la pena. Som-hi!
Bé, recapitulant, ha estat un entrenament senzill. He fet 2 sèries d'abdominals prones, una de supina, he fet rem neutre per esquena alta i una tracció vertical neutra. Trobo que les traccions verticals neutres i rems neutres són superiors, així que hem tocat la meitat de l'entrenament. I què més afegir? I bé, estic rebentat, així que paro aquí, no faig posterior, ja m'ho noto treballat amb el rem alt i tampoc faré bíceps perquè serà contraproduent. Bé, doncs per anar acabant el vídeo avui, simplement dir-vos que no hi haurà tercera part entrenant, aquesta serà la tercera part, ja que degut a la febre que tenia l'altre dia, doncs resulta que no era febre com a tal, sinó que tinc un bacteri del peu, es diu cel·lulitis, o sigui, és una infecció de cèl·lules, i això em provoca febre, ja estic en tractament, no passa res, d'aquí una setmana ja seré curat. I bé, doncs, això, sempre plou sobre mullat.